Pregunta número 1446, formulada per la ilustre diputada doña Marina Albiol, del Grupo Parlamentario de Esquerra Unida, al Consejo sobre los seísmes derivados del proyecto Castor. Bona vesprada. El 2 de febrer de 2010, la Dirección General para el Cambio Climático va emitir una resolución por la cual se otorgaba a la empresa Escal UGS la autorización ambiental integrada para la instalación de la planta para el servei de magasem de gas natural Castor a Vinaròs. La plataforma en defensa de les Terres del Sénia va presentar un recurso d'alçada. Demanaven la nulidad del procediment perquè s'incomplia la directiva europea sobre el control de riscos inherents als accidents greus amb substàncies perilloses, perquè no incluía estudi sismològic, perquè no aportava pla d'emergència, perquè no presentava estudi geotècnic ni estudi hidrogeològic, perquè podia causar greus danys a una zona d'interès pesquer, perquè no s'havia avaluat correctament els possibles incidents per fuga de gas, per les emissions a l'atmosfera de grans quantitats de gasos amb efecte nociu per al medi i per a la salut de les persones. I podria seguir llegint més de 100 motius pels quals no es tindria que haver concedit aquesta autorització. Si vostès hagueren atès aquestes al·legacions, ara mateix la planta terrestre i el magatzem submarí no serien una realitat. Ni havia motius per a no instal·lar el magatzem de gas, però el govern central i el Consell van preferir acontentar als amics amb un bon pelotazo energètic, un bon negoci. Ara estem patint les conseqüències de la seva decisió, de la decisió del Consell de passar per alt el risc, de fer la vista grossa, de facilitar les coses a l'empresa, de no posar ni un però. Ara estem tots i totes literalment tremolant per aquestes decisions. Per això li pregunto, conseller, quines actuacions ha portat a terme el Consell respecte als sismes que han esdevingut les darreres setmanes al Baix Maestrat com a conseqüència de la injecció de gas a la planta Castor? Gràcies, senyor Albiol. Honorable conseller. Gràcies, senyor president. Senyoria, el Consell ha pres totes i cada una de les medides per donar seguretat i tranquil·litat a la població que podria estar afectada per aquests sismes. I li vull dir molt clarament quina és la posició d'aquest Consell, que és meridianament clara. La nostra prioritat absoluta és la seguretat de tots els ciutadans de les zones afectades per els sismes. L'activitat de l'almacén subterrani de gas natural del projecte Castor està paralitzada i el president es ha reunit en diverses ocasions en el ministre, s'ha reunit el secretari d'Estat des del primer moment per a garantir que el govern no va reanudar en ningú cas fins que no estiguin finalitzats tots els informes tècnics que asseguren i que garantisquen que no hi ha risc per a les persones i que l'instal·lació és absolutament segura. Negué una ordre per part del secretari d'Estat d'Indústria i Energia, concretament del 26 de setembre, una resolució del secretari d'Estat paralitzant l'activitat de la plataforma Castor. S'ha fet un seguiment totalment exhaustiu de tot i cada una de les situacions que s'han donat per part d'aquesta plataforma. I s'ha garantit que no se reanude la seva activitat mentre no n'hi hagi una activitat. A més, des del Consell s'han pres les mesures que s'havien de prendre. En primer lloc, s'ha vingut fent des del primer moment un seguiment i un estudi d'aquests fenòmens, així que s'ha traslladat la corresponent informació a tots els òrgans i autoritats competents en matèria de protecció civil i a la població en general. El dia 1 d'octubre, concretament, la Generalitat activa el Pla Especial Front al Risc Sísmic de la Comunitat Valenciana en situació 0, que és la fase d'intensificació de seguiment i la informació en els municipis de Vinaròs, Benicarló i Peníscola. El dia 5 d'octubre s'obrirà també un formulari de consulta en la pàgina web del 112 de la Comunitat Valenciana perquè tots els ciutadans que tingueren qualsevol dubte o necessitat d'informació pogueren dirigir-se d'una manera ràpida i accedir d'aquesta forma ràpida i senzilla a qualsevol tipus d'informació. S'han fet reunions en els alcaldes, en el president de la Diputació i diverses reunions en els ministeris. I tinc que recordar-li també a la seva senyoria ni que ha sigut aquest govern, perquè no governava el Partit Popular a nivell d'Espanya quan se donaren les autoritzacions i se feren tots els informes, ni governava tampoc el Partit Popular en l'Ajuntament de Vinaròs perquè governava el Partit Socialista tant en el govern quan l'Ajuntament quan se donaren les autoritzacions. Moltes gràcies. Gràcies, senyor conseller. Senyor Albiol. Sí. Per a defensar la seguretat de les persones, el Consell no ha fet el més important, conseller, i el més important
i és, a més, el que estan reclamant els veïns i veïnes de Vinaròs, de Peníscola, de Benicarló, d'Alcanar, és exigir al Ministeri el tancament total i definitiu del magatzem de gas Castor. Això és el que n'hi ha que fer, exigir el tancament definitiu. El tancament sense costos, a més, per a les arques públiques. Ni un euro de les arques públiques tenen que anar per a aquesta empresa. Esquerra Unida, en el 2008, ja van presentar en aquestes Corts que no es fera aquest projecte. Van presentar una proposició no de llei per a que no es fera aquest projecte. Una proposició no de llei per a que s'exigira la renúncia al govern central del projecte Castor. El Partit Socialista es va abstindre davant de la nostra petició. El Partit Popular va votar en contra, mostrant així uns i els altres el suport a la instal·lació en Vinaròs de la planta terrestre i del magatzem submarí. Per tant, no digui que no era responsabilitat del Partit Popular. El Partit Popular ho podria haver evitat perquè estaven governant així al País Valencià i es podria haver evitat. A Esquerra Unida es va passar com el mite de Cassandra, que no es van creure, que no es van escoltar a temps. Esperem que no passi el mateix amb el fracking, amb les prospeccions petrolíferes a Columbretes, amb la línia de molt alta tensió, amb les incineradores. Esperem que no passi el mateix, esperem que escolten a temps a Esquerra Unida. I si no escolten a Esquerra Unida, almenys escolten a totes les plataformes ciutadanes que s'estan exigint que no es porten a terme tots aquests projectes, com se'ls va exigir que no es portarà a terme el projecte Castor. Per cert, conseller, quines mesures ha pres el Consell contra l'empresa? Quines mesures han pres vostès contra aquesta empresa? Contra una empresa que ens ha posat a tots i a totes en risc. I a més ho sabien. I sabien que es produirien terratrèmols, perquè de fet en el fullet de col·locació de l'emissió de bons que es va llançar en Luxemburg per a finançar el projecte, ja assenyalaven que podien haver sismes. I encara així l'empresa va tirar endavant, i encara així el Consell va tirar endavant, i encara així el govern central va tirar endavant, sabent-lo. Conseller, defense la seguretat de les persones, defense el nostre territori, defense el nostre medi ambient, el fons marí, defense el sector pesquer i defense el sector hosteler i no a Florentino Pérez. Gràcies, senyor Albiol. Senyor conseller. Gràcies, senyor president. Senyor Albiol, nosaltres defendem aquesta terra i els seus ciutadans per damunt de tot. No defendem absolutament a ningú més, perquè és la nostra obligació. És el que fem i és el que anem a seguir fent. I per més que xillen, i per més que xillen, i per més que vulguin dir mentides a sabiendes, no van a convèncer a ningú, perquè vostè sap que aquest Consell no té ninguna competència en la plataforma submarina. Dir això és mentir a sabiendes, com vostè n'ha acostumbrat en aquesta cambra. Mentir a sabiendes, perquè és una competència de l'administració de l'Estat. I ja li he dit que ni governava aquest partit, ni en l'Ajuntament, ni en el govern central que se feia. No obstant això, li tinc que dir que nosaltres des del primer moment hem fet un seguiment de la informació. El propi president de la Generalitat personalment s'ha intervingut perquè això és la responsabilitat que hem de tindre tots per a garantir que es neguera el cese de l'activitat de la plataforma com així se feu per resolució del secretari d'Estat del 26 de setembre i per a garantir que en ningú moment i en cap de cas que n'hi hagi algun dubte sobre el que és la seguretat del funcionament d'aquesta plataforma que evidentment no se reauriga. I per això estan els comitès d'expertos, que són els que tenen que estar dient aquestes qüestions, les que estan treballant. I està la garantia absoluta en una reunió, que a més n'hi hagués una visita de dos ministres i el president a la mateixa plataforma per anar personalment per a revisar i veure i garantir aquestes qüestions, i n'hi ha un compromís i una garantia, com li he dit, del govern d'Espanya, que no se va a reanudar en ningú cas, fins que no estiguin finalitzats tots i cada un dels informes tècnics que no deixen cap resquici de dubte que pugui haver algun tipus de perill per a la població perquè no se reanude el projecte Castor. I això és la posició meridiana del Consell, que no va a canviar absolutament per ningú, perquè per a nosaltres la comunitat i els ciutadans estan per damunt de tots. Moltes gràcies.